Volia preguntar sobre el tema lingüístic, que veig que últimament, a diferència d'Esquerra, que considera que vol que el castellà també sigui una llengua oficial a Catalunya en cas que esdevingui independent, i vosaltres proposeu només el català com a llengua oficial, què comportaria a curt i llarg termini, i així amb una mica de detall, perquè suposo que el Víctor Alexandre haurà parlat del tema, però no l'he seguit últimament i res, això. I una segona qüestió, en tema d'exèrcit, també, en cas que esdevingui independent, hi ha alguns partits, no sé si era Convergència, em sembla que proposava de pagar una quantitat X cada no sé quan a Espanya per mantenir l'exèrcit. Hi ha uns altres que proposen de fer un exèrcit europeu. Què proposeu també? Bé, darrerament s'ha fet públic un manifest de l'associació Llengua Nacional, que edita la revista d'aquest mateix nom, Llengua Nacional, preconitzant en el futur estat català l'oficialitat única del català, sortint al davant dels que han demanat o han dit que defensen la cooficialitat de l'espanyol. I bé, l'argument bàsic és estrictament sociolingüístic, és l'argument fonamental, en el sentit que per a tallar el procés de substitució lingüística que està existint, cal tallar-lo, i tallar-lo significa que l'espanyol deixa de ser oficial, deixa de tenir l'oficialitat, que l'única llengua oficial sigui el català. És condició necessària per a tallar-lo, i així tot ens costarà, però aquesta condició és necessària. I fixa't que en aquest sentit estem fent un argument lingüístic, és a dir, volem l'oficialitat única del català per salvar el català. O sigui, és un argument lingüístic, i en el futur estat independent. I els que diuen, no, nosaltres volem també la cooficialitat de l'espanyol. Per què? No per a incorporar gent hispanoparlant al procés d'independència. És un argument polític. I ui, que interessant que estàs en el procés d'independència. Estàs més interessat en el procés d'independència que jo, que soc independentista de tota la vida. Resulta que ara l'argument polític te'l fan els que en el fons no estan interessats en el procés d'independència, o estan menys interessats en el procés d'independència. En canvi, els independentistes més conseqüents defensem l'oficialitat única del català com a argument lingüístic, perquè volem salvar el català. I els altres han perdut la perspectiva de voler salvar el català. I aleshores volen vendre el català a canvi d'un grapat de vots. Però ja no és a canvi d'un grapat de vots per a que voten en el referèndum aquest que encara està per venir, sinó per a un grapat de vots en les eleccions de demà passat. És a dir, han postulat l'oficialitat, o han defensat l'oficialitat de l'espanyol per veure si en la forçada del PSC hi ha gent, votants del PSC, que piquen i voten a Convergència o Esquerra, que són els que s'han pronunciat de forma sorprenent en favor de la cooficialitat espanyol. I l'argument és un argument polític, però fins i tot al dir l'argument polític fan trampa, perquè diuen, no, és que així incorporem al procés d'independència hispanoparlants. Dius, para, si ara no estem en el procés d'independència, no està convocat el referèndum, els que estan convocats són unes eleccions, i tu el que vols és que te voten a tu la gent que deixa de votar el PSC, i per això vens el català. Per això posen en perill una condició absolutament necessària per a salvar la llengua, que és l'oficialitat única. Vaja, podríem parlar-ne molt més, però sobre el tema. Us dic una cosa, i com a persona soc de Badalona, o la majoria de la població és castellanoparlant, aquest no és un tema, no és un tema de debat. La població castellanoparlant està molt habituada que el seu fill va a una escola on hi ha la immersió lingüística i els agrada i ho accepten i estan encantats de la vida. A més, nosaltres hem dit, no negarem el dret d'utilització del castellà en les relacions personals o en les relacions personals amb l'administració. És a dir, l'ús individual de la llengua castellana serà respectat i serà garantit perquè, com que a Catalunya tots entenem el castellà, no és un problema, ni tan sols un problema tècnic. I l'aprenentatge del castellà a l'escola hi serà, com hi serà l'anglès i com les llengües d'ús social a nivell mundial. Per tant, diferenciem el que és l'oficialitat, que és la llengua comuna,
la llengua en què d'habitud ens relacionarem, com ho és l'holandès a Holanda, com ho és el danès a Dinamarca, o com ho és el suec a Suècia, o ho és el finlandès a Finlàndia. Això és el que volem per a Catalunya, amb les llengües d'ús, d'aprenentatge, que evidentment es respectaran, i el castellà serà una d'elles inequívocament. Però si no hi ha l'oficialitat del català, els mitjans de comunicació, Telecinco, tots continuaran en castellà. Si no hi ha l'oficialitat del català, tot l'etiquetatge continuarà en castellà, perquè hem de canviar. I a la justícia, i al cinema, i a l'escola es podrà exigir l'ensenyament en castellà, perquè la immersió lingüística ara se sosté sota el principi de llengua minoritzada, perquè Catalunya és una nació que no ha tingut el reconeixement ni el va tenir durant el franquisme. Però quan siguem un estat ja no cola això de llengua minoritzada. Serem un estat i, per tant, si el castellà és oficial, senyors, l'escola en castellà. Per tant, per nosaltres és una frivolitat que no se sosté des de l'àmbit de la sociolingüista i que al nostre entendre tampoc se sosté des de l'àmbit polític, perquè la població castellanoparlant, aquest no és l'element que la decidirà apostar o no per la independència, sinó és per la qüestió socioeconòmica. La independència ens farà i ens permetrà viure millor a les generacions presents i als nostres fills, sí o no? Si és que sí, apostaran, sense cap mena de dubte, perquè estan acostumats i estimen el català. Estan acostumats a conviure amb el català i estimen la llengua catalana. Llavors, a nosaltres això ens ha dolgut, i ens ha dolgut haver-ne de parlar d'això, perquè nosaltres volíem que aquest fos un debat tècnic de la sociolingüística, que ja arribaria en el moment de definició dels règims i usos lingüístics a Catalunya. Però no era un debat ara on ens havíem de centrar sobre els avantatges i inconvenients de la independència, que són els avantatges i inconvenients que la gent ha de valorar a l'hora de votar per la independència. No el tema lingüístic, que a hores d'ara a Catalunya no representa un problema. Uriel, falta... L'exèrcit. Bé, no, el tema de l'exèrcit. Des de Solidaritat nosaltres hem dit que aquesta també és una qüestió que s'ha de dilucidar una vegada s'hagi convocat el referèndum d'independència. Ara bé, quina és la nostra aposta? La nostra aposta, que està en el programa electoral, és no a un exèrcit convencional a Catalunya, és a dir, no creiem que tinguem unes necessitats de defensa al nostre país en un marc europeu i en un marc de pau, com hi ha en aquests moments, com per tenir un exèrcit convencional, del tipus Estats Units, o del tipus Espanya, o del tipus França. Per tant, nosaltres pel que apostem és que tinguem unes unitats que en determinats moments es puguin mobilitzar, però dins dels cossos de Mossos d'Esquadra i de bombers. És a dir, no crearem unes unitats que es puguin mobilitzar especialitzades ni específiques, sinó que dins dels cossos de bombers i de Mossos d'Esquadra, a partir d'aquelles persones que s'hi avinguin, i aquí pot haver-hi complements salarials, etc., en determinats moments que tinguem, per exemple, compromisos internacionals de missions de pau, puguin participar-hi com a parts d'una missió catalana a nivell de compromisos internacionals. Ens interessa, com a Catalunya, que serem un país mitjà a nivell demogràfic dins de la Unió Europea, poder participar d'aquests tipus de missions i compromisos internacionals. Ens interessa des de moltes perspectives, moltes d'elles econòmiques i comercials. És a dir, sovint la presència en determinades missions, en principi humanitàries, una vegada finalitzades i consolidades, també es transformen en relacions comercials que s'estableixen amb els respectius països. Això es pot fer a través de no creació d'un exèrcit, sinó a través de... tenim 15, que seran... Ara tenim uns 15.000 Mossos d'Esquadra, que acabaran sent uns 20.000, que són els efectius que necessitaríem en una Catalunya independent. Tenim uns bombers que haurien de ser bastants més efectius, perquè anem molt curts de bombers, dins d'entre 25.000 i 30.000 homes i dones que formen part d'aquests cossos de protecció civil. Jo estic convençut que podríem crear un servei voluntari de missions internacionals humanitàries amb capacitat de mobilitzar-se, amb formació específica i amb complement salarial com per poder atendre aquests tipus de missions. Per tant, això ens permetria fer una cosa mixta que, sense tenir un exèrcit organitzat, puguem atendre determinats compromisos. Tampoc amb això ens inventem res. Hi ha altres experiències... Barata. Sí, no, i a més sense un cost addicional específic. És a dir,
I amb això no ens inventem res, hi ha experiències a nivell internacional, sense anar més lluny, Suïssa, abans en parlàvem, que funcionen amb aquests tipus d'organitzacions més basades en la protecció civil que no pas amb el que entenem per estructures militars clàssiques. Ho preguntat perquè en el cas de Catalunya, que encara hi pot haver gent, que és un argument una mica ridícul, però que es puguin pensar com una reocupació de Catalunya per part d'Espanya... No, si no ocupen ni el perejil. Per l'argument de la por, el discurs de la por i tal... No, ni les illes formigues arribaran, amb això no preocupis.